Bones, aquí tenim una caixa que va ser dels primers eixams que vam agafar i ara ho mirarem. I inclús vam ficar 2 eixams a la mateixa caixa, aquí, que eren petits. Avui anirem de fent visites i anirem mirant caixes, que d'això. Això és un eixam que vam caçar fa dies. Inclús eren dels... Inclús n'hi vam ficar 2 perquè eren molt petits. Poses el directe, ara se'ns haurà apagat el fum. Bueno, la juguem. A veure si ens deixa treballar. Si no, ja ficarem... Ja tornem a fer el fum. Xerrant, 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 sense apagat. És un eixam que vam agafar. Bastant actiu. Tanquem. I anem a fer fum. Vinga, fins ara. Bueno, estem aquí, hem vist que l'eixam és actiu. En pic hem obert, han sortit totes. Doncs pel jovenet que és bastant actiu, Té bastanta energia. Veurem a veure què tal. Encara té la tireta, ja que ens vam trobar que... Ara, empezarem per... Aquí hi havia el nucli, els primers 4 quadros. Si veig que d'això, igual aquest any m'he fet unes espumes. Aquí ja tenim mel. La deixarem aquí a part, que si podem deixarem lloc a la reina, però amb el temps que fa que està aquí ja hauria d'estar millor. Mel. Aquí tenim la zona neta. No hi veiem posta, però veig que han fet una reina nova. Igual algun eixam... Ostres, doncs m'ha sorprès bastant. Perquè aquí veiem una altra reina que ha nascut. Aquí una que ja la van fora pel lateral. Potser vaig confós. No. Aquí vaig ficar... tots els eixams que vaig trobar amb nuclis, els vaig ajuntar aquí al tard perquè eren força petits. Ja es veu que no hi ha gaire ramat, però potser hi havia una reina vella i... no ho sé, no li dono massa bona esperança. Deixarem uns dies més. Vam fer canvi de reina i això m'he anat, però bueno. Deixarem així. I la marcarem amb una pedreta, volem dir que no hi havia posta. I així d'aquí uns dies sí que té caràcter. Però bueno. Jo normalment, si està molt fotuda, fiquem 3 pedres, per dir que està a les 3 pedretes. Si no hi ha cria, la deixem a darrere, i si hi ha reina nova i no està marcada, la deixem al davant, per si la volem marcar un altre dia. Llavors, a vegades a les finques hi trobem moltes pedres,
Però amb aquesta finca que estic ara no en tinc gaires. Ara, deixem aquí marcada, que no hem trobat cria. I bueno, d'aquí un temps a veure què tal. Però bueno, anem amb una altra caixa. Avui tenim unes quantes caixes per mirar. I així ja aniríem fent. Ens enduiem el 4 d'abans. El fumador que no s'apago. I ara anirem parlant. Avui la intenció de fer visites. Aquí també tenim uns quants nuclis. Són nuclis que m'han anat recollint d'ara de que les, pues bueno, eixams que anem caçant, que van examinant, que t'ho diuen i els vas a buscar. Jo els deixo normalment tots a la mateixa zona. Normalment els eixams els deixo sempre amb una piari dels nous i així si els tinc d'anar ajuntant i així pues, queden tots i si hi hagués alguna cosa es trobaria. Aquest també veiem, fico un quadre de cera estirada i un per estirar. Perquè el que volem al principi és que us estiren alguna a la cera i que sàpiga si la reina serà bona o no, pues, que pongui. Perquè clar, si fiquem tot de quadres estirats i la reina no secunde, malament. Traurem els quadres el més lluny possible, que no estigui estirat. Ja veiem que el tercer ja està algo més estirat. Aquí ens trobem mel, així que li donarem més espai. Si volen les noies, ja s'han estirat dos quadres. Aquí que ens trobem. Tenim tot això d'aquí dalt de mel i el lateral. Això que hem anat treballant i això del mig està net, a punt perquè la reina ja pugui pondre. En aquest costat. No hi ha ou tampoc. I veig que em fan també una altra reina aquí. Anem a l'últim quadre. Pues el lloc tenen, no sé. Deuen ser reines velles. Aquí he agafat. Aquí també tenen tot això de mel. I al mig net. Però tampoc hi ha cria. Igual. Els deixarem. Ens veurà que ja estirem una mica de cera. Entre aquest quadre estirat i el vell, n'es ficarem un altre, a veure si no ens el volen estirar. I farem la mateixa marca que han fet a l'altre. Ficarem una pedra. Sabia que aquesta no tenia reina. Ponem. La pedra. I la marcarem. Però bueno, saltem amb una altra caixa. Avui veiem un xisme nou, amb un petit trípode per aguantar el mòbil i a veure què tal queda. Aquesta. Anem parlant i se'ns apaga el fumador. Aquí no hi ha ningú. Però això pot ser algun eixam que el van portar, el vam obrir massa aviat i ha marxat. Doncs bueno, a veure si encaixa algun altre. I farem l'altra, l'última. A veure,
Aquesta d'aquí. Es veu bé? Sí. Queda més cap al mig. Vinga. Aquesta també, com hem dit, un quadre per estirar. Un quadre estirat i les altres per estirar. El primer quadre ja l'ocupem tot. I arribem quasi al tercer quadre. Com hem dit abans, traurem el quadre més a lluny. I ara anirem obrint a poc a poc. Aquest ja m'ho estan estirant correctament. I aquest també. I ja tenen una miqueta de mel a dins. Vinga, apartem. Aquesta ja té posta. Sí, sí. I d'aquí no fa gaire, però els dos encara estan plantadets. Podria haver la reina aquí, si això fos d'aquests. I aquí també, tot de posta. I al mig és de... sí, tot és ou. Doncs mira, hem empezat a pondre ara, mirarem l'altre quadre i si és així la buscaríem per marcar, aprofitaríem per fer un vídeo de marcatge de reines. I aquí també. Aquí hi ha una barbeta, aquesta potser ja fa 5 dies, com que ha vingut vent, allà en aigua, ha tardat uns dies potser. Ja estan aquí totes cobrint i tapant un especiat, la cria. I el quadre que toca la fusta normalment no l'estiren tan bé perquè hi ha la fusta. Per això normalment fico els quadres més negres i més dolents a les vores, perquè hi fiquin pol·len i que facin com vulguin. Doncs aquí, mira, aquí també hi ha cria. Doncs amb aquesta farem una cosa. Aniré a buscar un quadre estirat i vaig dir, mira-te-la. Mireu. Ostres, he vist la reina i l'han tapat aquí ràpid. No la marcaré perquè és molt joveneta i encara és petiteta. Però la tenen aquí. No vull molestar amb això. Doncs ara aquí al mig vaig buscar un quadre, que ficaré un quadre per estirat, perquè així aquesta reina puc pondre així una mica més a la bèstia i més ràpid i ahorrar feina a estirar, que hi ha abelles joves. Doncs bueno, ara venim. Bueno, al final hem ficat un quadre aquell per estirar, s'ha tallat el vídeo, i ara aquí tenim 3, 4, 5, 8 caixes per mirar. Aquí les tenim, i anem gravant i anirem fent vídeos. I anem explicant el que anem fent. Tenim 5 i 4 nous. Aquest nucli d'allà és un nucli de la invernada i no tira tant van. Segurament que després ho mirarem, però ha anat a menys, no va més. Llavors, si passat l'hivernada a la primavera no ha explotat, doncs tocarà comprar i repartir-la. Aquestes són les caixes, unes quantes d'aquestes són nuclis que vam fer al gener, per sorpresa hi havia mascles i vam fer nuclis, estan aquí dins, i també les caixes més fluixes que van sortir a la invernada que no van ficar les alces, les van portar a pol·linitzar
i a l'Ametller les van portar i per feina no les han pogut visitar més. No sé com estan ni com estaran. Aquí hi ha una que quan vam fer una visita va ploure molt aquest any i els dies que tenien de ficar les salses encara no es podia perquè no, hi havia lloc de sobres. Però almenys una que va treballar bastant per al lloc que era i vam ficar l'alça, l'únic que jo recorda crec que no vam ficar separada de reina. A veure què ens trobem. Empezarem per aquelles i anirem baixant. Solament que ficaré el petit trípode que tinc a la de baix de tot, a veure com queda. I segurament que haurem de ficar alces, que no sé si em porto tantes. Però bueno, si ho fico aquí, estic una mica llunyet, però veurem com treballo. Aguanta bé, se veu la perspectiva de darrere, supero-li bé. Bueno, anem a fumar i mirem a veure què tal. M'hauré d'agafar un assistent de càmera, però bueno, si no, el pressupost no dona per tant. Si hi ha algun voluntari que algun dia vol vindre i així, jo encantat de que em facin assistent. Una mica de fumet. Pesa bastant. I a veure què ens trobem. Veig que tinc el flaix ficat. Haurem de tancar el flaix. Vale, el tenim a tope. I a tope. Ara tanca el flaix, si no la bateria pobra s'acabarà de seguida. Bueno, continuem amb el vídeo. Hem obert, veiem la caixa que està bastant plena. Segurament que haurem de ficar alces. Sí, segurament, perquè tot arreu tinc les altres ficades, menys amb aquestes 9. Llavors, jo crec que se podria estar a veure hasta mel aquí. Però bueno, igual està ple de cria. Bueno, sí. Així. L'alça. I l'alça i em sembla que agafarem un nucli també per ficar... No. Parlem de nou. Ara ens ho preparem tot. Para. O si no, no es veurà bé. Ficarem aquí l'alça per treballar l'alça. Així no podreu veure les coses. Llavors, això és el separador de reines per després, per ficar l'alça i per fer el pròpolis. Deixarem aquí. Vale. I aquí fiquem un nucli per treure la mel que agafarem. Llavors, aquesta mel la podem extraure. Aquesta caixa és una reina de l'any passat. L'únic que no va tirar massa a la primavera, que totes van ficar les salses, amb aquesta encara no. Estem una mica com a... Llavors, potser no he xamenat per això, perquè haguéssim tingut de xamenar, però també va arrencar molt tard. Aquí podria ser que hi hagués cria. No, tenim mel i el pol·len. Aquesta de pol·len els deixarem a baix. Ara anirem a l'altre costat, que segurament que també podem treure un quadre de mel. No, aquí hi ha mascle. I una reina. Que està a la vora de tot. Com m'estan aixamenant, però li amaguen les reines.
I aquí podria ser el pol·len. Vale, cria a tope i aquí hi ha poc mel. Ara què farem? Pues, pujarem tots els quadres que puguem a la part de dalt. En aquesta que hi ha pol·len també, va. Hi ha alguna de cria, hi havia aquí. És que hi ha molt pol·len. Ja, els deixarem per amb elles, a baix. Sempre és millor que tinguem de més que de menys. Vale, aquesta cria. Vale. Mira que fa caloreta, I encara estan dins de la caixa, moltes. Mira que ja podrien estar aquí totes buscant mel i així. Però no. Quan pujo cria a dalt, intento que no hi hagi molta cria de mascle, ja que després és un lío. Perquè els mascles no poden baixar. I aquest és el que podem fer. Veig que hi ha bastant... Estan fent aquí reines, a la part de baix de tot. No massa. És a l'acabar potser fer algun nucli. Llavors, aquestes que hi ha cries a baix de tot, les deixo dins, però me marco el quadre. Faig una ratlla amb el ferro, que així ja sé quines n'hi haurà. Aquí veig que ja està a tope. Aquí no hi ha gaire cria, pol·len i mel. Hi ha cria perquè la reina quan veu el pol·len ja no tira més. I aquí també. En aquesta m'ha enganxat el pèl. La reina aquesta se l'ha carregat, perquè està mossegada al costat. I aquesta també. Llavors, a la part de baix sol deixarem 3 quadres de cria. Amb aquesta m'hi han ficat tota de mel. Aquí també és mia culpa de... No he pogut d'això. I aquesta també. La reina se les va carregant. Aquesta làmina de cera, una làmina vella, vella, vella. I dic, ja veuràs com ho estiraran. I no, Les làmines no les volen, t'ho estiren malament, i mira què et fan, reines. I la reina se les va carregant. Això és bo, és una bona reina perquè no se deixa manadora. Vull dir... Vale. Aquí hi ha força hi ha més mascle. Pues ara deixarem a la part esquerra. Cria. Tres de cria. Ara deixarem un salt, que aquí ficarem un per estirar ja. Ara aquestes s'ho hauran de treballar una mica. Aquesta està tota tapada, la deixaré baix, perquè així en pocs dies sortiran i al sortir ja d'això... Ara, és que és al revés. Al sortir la cria ja tindrà lloc per tornar a pondre. I aquest quadre, si hi ha molta mel, demà és que no n'hi ha massa, i això i això. Va, i així, quan neixerà aquest mascle, tot això ja ens ho podem endur cap a casa, ja que aquesta segurament que farem
i fem algun eixamet, algun nucli, perquè és interessant aquesta reina. I així el pròxim dia ja la podrem traure, perquè no m'ha extraure la mel amb larves i així. Ja presa, ja el traurem. La ficarem també aquí un quadre per estirar. La reina està aquí reduïda amb aquests 3 quadres d'aquí, i anem a buscar un parell de quadres estirats. Tindrà 4 quadres per a... No, els altres els deixem a dalt. No, aquí baix, va. Aquí són molta gent, per favor. Vaig a buscar quadres, 2 per estirar, i allí hi ha 3, 4, 5, 6 i 3. Allà els fiquem 2 per estirar, que vagin fent, i així me n'oblido per dia. Bueno, fins ara. I aquí tenim un quadre aquí per la reina. I aquest, aquí hi ha una mica de pol·len al costat. Bueno, ja ho tenim net. Ara les comprem cap dins. El separador de reines. I la cria. Com ja hem dit, que hem ficat la cria a l'esquerra, 3 quadres. Ficarem aquesta també al costat esquerre. Com si deixem abans ocupar tot l'ample, ocuparà la vertical. Aquí dalt, abans de ficar 10 quadres, n'hi fiquem 9. Els fiquem una mica més separadets. Hem marcat el quadre que hi ha reina, que és aquest d'aquí, i les altres, per si de cas, les trencarem i les traurem a fora. Perquè si les xafem i no les han matat, elles són capaces de tirar-les en van després. No, aquesta ja se l'havia carregat. I aquest quadre l'aprofitarem després. Igual els traiem, depèn com trobem, i fem un eixam. I aquest també, que hi ha diverses reines, hi ha poca cosa. Aquest quadre està mal estirat. I com marquem? Fem una ratlleta així, i després, com que ja ha quedat marca, ja li traurem. I aquest, que és bastant de mel, li deixarem. I aquest fora. Aquest el podem tallar, però bueno, ja li farem. I ara tenim aquí 6 quadres i ficarem 3 més. Però aquests els ficarem així per estirar i així podem estar tranquils uns dies. Si ells volen, s'ho estiraran ja. A vegades me'ls trobo estirats i que no hi fica gaire mel i després els baixo cap baix i ja feu-lo. I ara els deixo la tela de pròpolis. Aquestes noves l'he deixat pel damunt. Normalment vaig molt en compte, perquè ja que si estan brutes de pròpolis s'ha d'anar en compte on se deixa. Perquè és un material greixós, s'absorbeix tot i ho agafa tot. Encara no és temps de ficar pròpolis, que estem a la primavera, però hi ha cases que ja li van ficant. I a mica van treballant. El que sí fico a sobre és la fusta, perquè a l'estiu, entre ficar i traure, se queda malament, i així trobo que el primer any que els vaig ficar amb la fusta quedaven més bé i no es doblegaven. Fallo tècnic, he ficat la part xula allí, al giro. Aquesta és la part xula. Ostres, ara he ficat els quadres al revés. Gafes de l'ofici. Vinga. Ara tornarem a remenar tot. És igual, el que et dic.
M'agrada més la part xula al davant. Tornem a pillar-ho tot. Ara. Vinga. Ai. Tornem aquests dos quadres. Aquest de mel el ficarem a l'altra vora. Ara que hi soc, ja m'ho ficaré tot preparat, perquè les que me vull endur ja les ficaré a un costat, perquè així, aquesta és la que me vull endur, i aquella d'allà. Ara molta vella hauria de pujar aquí dalt a criar la cria que hi ha aquí dalt. Llavors, quan vulguem fer el nucli, ens endurem aquests dos quadres que hem marcat i expulsarem els altres. I ens endurem el nucli a més de 2 quilòmetres. Ens assegurem que no ens endurem la reina, en principi. I ja tenim tot el material que volíem. La cria, la reina, estan a punt de néixer aquestes. Vale. Ara sí. Mirarem aquest, com està. Ja m'eixambant. I ara una mica de fum. Ens haurem de preparar els quadres i tot. Però aquesta caixa és molt nova i podria ser de les que van sortir de la invernada de l'hivern. Miraré com està. Que a vegades s'apaga el mòbil. Perquè la caixa és molt nova i aquesta podria ser dels nuclis que van passar a caixes. Llavors, sí, però tant no sé que l'altre. Coses que té el mòbil, quan graves amb ell, que si et telefonen, te trenquen el vídeo. Per problemes tècnics, després de la trucada, no se'ns ha gravat la veu i ara ho ficarem així amb veu en off. Llavors continuarem així amb la segona caixa. Aquí ens hem preparat el material, fiquem l'alça al costat dret, ja que no ho veuríem, i empecem a treballar pels laterals de l'esquerra i traiem els quadres. M'ha guanyat, avui que havíem gravat bastant, que no podem sentir l'àudio d'explicacions tal com anàvem fent el treball. Aquí veiem que tenim tot un quadre ple de mel, ja força operculat, i que el taurem i ens el ficarem cap al nucli. Ho fiquem en un nucli, perquè al nucli fiquem uns 4 quadres de mel, 5, i una vegada està el nucli ple, on tenim uns quants de plens, ho portem a la furgoneta o al remolc, i allí ho tornem a escombrar un segon cop i ho fiquem en caixes. Anirem treballant, i aquí ja tenim el segon quadre. En aquest cas també veiem que hi ha força mel, perquè és el quadre suposadament de l'altre costat. Una vegada tret, us el ficarem al nucli. I ara el que anirem fent és agafar la cria i pujar-la cap a l'alça. Com he dit anteriorment, deixem a baix 3 quadres de cria i la resta la pugem a dalt. Això vol dir que, en aquest cas, que ja hem tret 2 de mel, ens queden 8 i en pujarem uns 4 quadres a dalt. I ara li ficarem una mica de velocitat al vídeo, ja que no sentim els seus comentaris.
Aquí ja estem muntant la caixa. Al final hem deixat un quadre estirat, un quadre per estirar, 3 de cria i la resta per estirar menys l'últim que era estirat. I ara a la part de dalt també fiquem la cria al costat esquerre i del costat dret quadres per estirar i al damunt la reixa pel pròpolis. A la següent caixa, abans de tancar la segona, la tercera ja l'han fumat i veiem que pesa, encara tenia una mica del sobre de l'hivern, no l'havíem tractat, no l'havíem cara de l'aliment i veiem que sí, que ficarem les alces, anem a buscar l'alça i farem igual que hem fet amb les altres. Pujarem cria que estigui oberta, amb larves i posta, i ho pujarem a dalt. Llavors, i a baix deixarem 3 quadres de cria. Empecem a treure el lateral perquè hi ha mel i així es pugui aprofitar. Deixarem un de polen al costat i la de més de cria la pujarem cap dalt. Aquesta serà, com que no serà gaire complicada, serà fàcil de fer. Veiem que cada quadre, que aquests quadres se veuen molt clars, que la reina aquí va ponent amb arandeles. Vull dir, no fa tot el quadre sencer i això vol dir que quan pugem quadres, sempre pugem quadres que hi hagi de tot. A baix procurem deixar 3 quadres amb cria d'això, amb cria a punt de sortir, així quan ella neix té 3 quadres ja per limpiar. Ara, com que hem vist la reina, que l'hem ficat allí amb una pinça, la fiquem a la pinça i podem treballar més tranquil·lament. I així triar. Fiquem al costat esquerre polen, un quadre per estirar, els 3 de cria per néixer i un quadre blanc estirat i a cada costat quadres estirats. Separa la reina i a dalt també ho fem així. Un quadre d'estirar al costat i la cria ja amb l'arbre i amb tot i ho continuem ficant quadres per estirar i l'això de pròpolis i aquesta estaria feta. Aquí continuarem treballant de la mateixa forma. És una caixa que està força plena, que sí, té mel, l'únic que aquesta mel no me l'enduem a casa, ja que està molt poc tancada. La deixarem a la dalt, al lateral, i aquí ja veiem que hi ha cria tapada i l'arbre també la pujarem cap dalt i empecem per l'altre costat, que hi haurà cria, tal com veieu, que està ple amb una mica de mel a dalt, també cap dalt i a lateral. Aquí veiem un quadre que està trencat degut a que aquesta cera està amb làmina, el van ficar al lateral i ells ho han enganxat amb la fusta. Més tard es veurà com traiem. Ara ja anirem preparant la caixa per tal com ho volem preparar. Ara pugem el quadre aquest cap dalt i ja ficarem al lateral un quadre així net, brut, perquè ells puguin ficar polen, un per estirar i un de cria que volem a baix. I farem com hem fet amb els altres. Un quadre net perquè ells puguin ficar el polen, un per estirar perquè l'estirón ràpid, aquí al mig a la vora de la cria, i llavors ja deixarem 3 quadres de cria, a poder ser on hi ha més cria tapada, un per estirar, un d'estirat, llavors també ficarem un d'estirat al lateral, a tocar en la paret, aquí traiem la mica de mel que havia quedat enganxada i quadres per estirar al mig, separar la reina i l'alça. I ara aquí l'alça ho separem tot perquè a dalt fiquem 9 quadres que estiguin repartits i entre els quadres algun quadre més per estirar, ja que és de la primavera i és quan estiren més. Per ficar pròpolis, tapar quadres i aquí comencem ja per la cinquena caixa. Aquesta caixa és una caixa no perquè sigui especial, però és diferent. Ha estat una pena que els fallos tècnics no s'han pogut gravar, però ens trobem
al davant d'una caixa sanganera. Llavors, per algun motiu o altre ens han quedat sense reina o la reina està mal enseminada. Així que, llavors, què farem amb aquesta caixa? Pues, com hem vist al principi del vídeo, hem trobat que en aquesta caixa hi havia reines. Llavors aprofitarem aquestes reines d'aquesta caixa i ho ficarem a dins d'un nucli. Aquella caixa que ja l'han repassat és un nucli que no tira tan van i llavors l'escombrarem, les obreres que hi hagi aquí que se'n vagin amb una altra caixa, ja que aquesta caixa no té futur. No, si ara a la primavera no tira tan van, ja no faran tot l'estiu. Així que l'escombrarem per eliminar si hi hagués la reina, ficarem la posta i cria de la caixa que han vist reina i ficarem allí el nucli. Llavors, ara fiquem la càmera aquí, agafarem el nucli aquell d'allí, que ja que no ens ha tirat en van, l'escombrarem a la vora de les altres caixes i les abelles sortiran, voldran tornar al lloc, no hi haurà el que seria la seva caixa i s'hauran de buscar la vida per anar a un altre lloc. Ara d'aquesta, com que els quadres ja els teníem marcats, que hi havia les reines, no fumarem per la part de dalt perquè les obreres no vagin cap baix, sinó que ho farem per baix perquè ens pugin. I com que amb les pinces han fet una ratlla als quadres que havia cria, que havia les reines, ja hem tret directament. Llavors tots els altres quadres els agafem i els expulsem a dins de del nucli. Veus que ja tornen buits de vella, hi ha una mica de vella. Si això es fes el dia següent també anaria millor perquè hi hauria molta més abella, però tampoc ens cal tant perquè aprofitarem la vella que hi ha al nucli, que és sanganera. Una tapa al damunt, traiem la tapa, expulsem i tornem a ficar la tapa, i així, que com més estona estigui tancat, millor. Si un quadre té molta mel, amb compte que a vegades es trenquen. La cria la tornem a ficar a l'esquerra, anem a buscar un quadre estirat de les sanganeres i la ficarem una al costat i una al costat de la fusta perquè l'estiren bé. Ara el tapem i ens anem cap a la caixa sanganera. En aquest cas, el nucli, les abelles que hi hauran velles, que són piqueadores, tornaran a la seva caixa d'inici. Però com que allí hi ha molta abella que neixerà dins i molta abella que no ha sortit mai, se quedarà dins. I tota aquesta abella que veiem d'aquesta caixa tornarà, menys la reina. Llavors, hem repassat aquí per si veiem la reina per casualitat, no ho hem vist, i ens traiem la caixa i introduïm el nucli. Ara al nucli hi ha els dos quadres amb les reines, futures reines que neixeran aquests 2 dies. Introduirem 2 quadres estirats perquè ells puguin replegar mel i un quadre per estirar. Ficarem la cria al costat esquerre, un per estirat, l'altre per estirat a l'altre costat i un per estirar. Llavors tancarem i ara totes les abelles que hi ha allí les expulsarem. Aquí per comoditat ho han fet a l'olivera del davant. Millor diuen que ficar a uns 20 metres o així. Però bueno, una vegada allí ho expulsem tot. Sobretot és important anar a un lloc que no sigui de pas, perquè a vegades se queden pel terra amb agrupacions d'abelles i es xafen. Llavors, en un lloc que no sigui de pas, que no hi tinguem d'anar, ho deixem allà escombrat. Ara veiem que les abelles que hem escombrat ja volen vindre cap aquí dins i totes entren. Alguna de dins sortirà, marxarà a tornar a la caixa d'inici, però moltes se quedaran i moltes amb no-res ja neixeran a dins. Hi ha alguna que surt, però moltes tornen cap aquí. És important també, al cap de l'estona, repassar el lloc que hem escombrat, perquè si hi ha la reina, pues podria ser que fessin una bola, una agrupació d'això. En aquest cas no ho ha fet, però és bo repassar per la zona on s'han escombrat. Aquí ho anem a mirar
que no es veu res, ni a l'arbre, ni això, ni algun de petitet, no l'han mirat bé, però res. I llavors, doncs mira, tornem a mirar i ja veiem que fan cua per entrar. Aquí veiem les caixes amb els colorets i ens queden 4 caixes. El problema és que el tema de bateria i el problema tècnic de l'àudio. Pues fins aquí deixem la gravació perquè no és massa important, ja que el bonic és tal com anar explicant les coses, tal com anar expressant i bueno, la pròxima vegada a veure si ho podem fer millor, no tenim aquests problemes tècnics. I bueno, si us ha agradat el vídeo i heu pogut aguantar fins aquí, ja podeu ficar un like, algun comentari. Intentarem millorar la pròxima vegada i que vagi millor. És una pena que hagi de pujar això, perquè també em sap greu no pujar-ho, ja que ha estat un matí així entretingut, he anat més a poc, he anat aprenent i era interessant el que fèiem i tot, però al final és una mica així, crec que hi perd molt la gràcia. Però bueno, així que fins una altra i vinga, a veure si pot quedar millor. Apa, adeu!